farem una actuació a les platges més necessitades, com són la platja de Sant Sebastià, Bassarrodona, la Riera Xica i l'Estanyol, amb una obra que té un pressupost de 419.000 euros, en el qual va financiat bàsicament pel cànon de platges. Tot el litoral d'Espanya pertany al Ministeri i nosaltres paguem el que és com un lloguer, un cànon, per fer les activitats que desenvolupem a les platges. En el cas de Sitges, en aquests moments, estem al redor del 500.000 d'euros a l'any. Llavors, l'única manera de finançar aquest any ha sigut, per part del Ministeri, la condonació o l'aportació de la part proporcional de les obres dintre d'aquest cànon. Aquest cànon, insisteixo, és un lloguer que paguem a l'Estat pels serveis que nosaltres donem als turistes i als sitgetans. És una de les reivindicacions d'aquest regidor durant aquests últims 3 anys, que nosaltres hem estat pagant un import a lo que és el Ministeri i no ha vingut mai retornat amb el tema de manteniment. En aquest cas, aquest any també una de les actuacions que farem és el manteniment dels espigons de les anquines, perquè estan bastant deteriorats. Em preocupa a totes, però Sant Sebastià és una de les més degradades aquest any. I amb aquesta platja, si tot va bé, posarem al redor d'uns 20.000 metres cúbics de sorra. El que és la Bassarrodona o la Riera Xica ja fa molts anys que està degradat. Vosaltres podeu veure que quan puja una mica la mar, l'aigua ja toca quasi bé el que és el passeig. Són 4 platges que estan molt marmades i són les que treballarem més aquest any. Dragarem les bocanes dels ports, donar solució a la problemàtica dels ports sitgetans, i aquest excedent de sorra el col·locarem a les platges, que és on manca la sorra. Per tant, és una operació en aquest sentit que solucionem dos problemàtiques alhora. Calculem que serà la primera setmana de juny, aproximadament, quan començaran les obres. És tard, pot ser tard, però recordem-nos que l'any passat, 2 dies abans de Sant Joan, vam tindre un temporal que se'ns va emportar la sorra. Per tant, d'aquesta manera nosaltres garantim que hi hagin passat tots els temporals i garantirem també que la temporada d'estiu tinguem sorra a les platges. Sí que és cert que farem una aportació de sorra aquest any d'una quantitat molt més elevada que l'any passat, en la qual començarem a fer l'estabilització definitiva de les platges de Sitges, i això va lligat al projecte, el gran projecte que anirem desenvolupant a partir del mes de setembre per l'actuació definitiva de l'estabilització de tot el litoral sitgetà, amb el tema dels espigons submergits, amb el tema de moure el que és la punta dels espigons paral·lelament amb la que tenim aquí darrere de la punta, i això permetrà d'una vegada ja l'estabilització de les nostres platges, que crec que aquest poble s'ho mereix.